Avui Salut torna a notificar 64 casos positius nous de Covid-19, tot i que les xifres els dos darrers dies són altes. En total, aquesta setmana s'han notificat 352 casos de contagis, la xifra més baixa de les darreres 4 setmanes. El nombre de persones curades a les darreres 24 hores és de 59. Continua per a la revisió del registre de defuncions i avui se'n notifiquen 5 més, que corresponen per al mes de febrer. Aquesta setmana s'han notificat 18 defuncions noves i el total, des que va començar la pandèmia, ja frega les 800. El nombre de casos actius es manté com ahir. Són 1.270 persones que passen la malaltia ara mateix a la nostra comunitat. Vegem ara la situació als hospitals, que registren una davallada de la pressió a les UCI. Ho veiem per Illes. A Mallorca la situació a les plantes Covid no varia. Hi ha 26 pacients ingressats, però baixen a les unitats de cures intensives, on hi ha avui 15 pacients crítics. Són 4 menys que ahir. A Menorca es mantenen les mateixes dades que fa 10 dies. Només hi ha un pacient hospitalitzat a l'UCI. I a Eivissa hi ha 2 pacients més a les plantes Covid, on ara mateix hi ha 12 malalts amb la malaltia, però amb una baixa a la UCI, on queden ara mateix 4 malalts crítics. Menorca és ara l'illa on l'evolució epidemiològica preocupa més, i és que a les darreres 3 setmanes, des de l'inici d'abril, la incidència acumulada de 7 dies ha baixat. A Formentera, com veus en aquest gràfic, en color verd, es manté fins a estar a 0 a dia d'avui, es manté relativament també estable a Eivissa, en color groc, i també a Mallorca, que es troba en color blau. A Menorca, en canvi, aquí ho veiem, en color vermell, la incidència acumulada 7 dies s'ha incrementat en aquesta darrera setmana. En 6 dies s'han diagnosticat 44 casos de Covid i s'han localitzat 4 brots, 3 d'àmbit familiar i el de l'equip de bàsquet de l'Estia de Menorca, que han disparat la incidència fins a aquesta dada, fins als 43,90 casos per 100.000 habitants a 7 dies. I precisament el que més preocupa els responsables de salut ara mateix són els diferents brots familiars que s'han detectat en les darreres hores. A la Conselleria de Salut, és Aina Gutiérrez. Bon dia, explica'ns. Bon dia. Efectivament, són brots detectats a Menorca i que són considerats per Salut Pública com els darrers efectes d'aquesta passada Setmana Santa. Alguns d'aquests casos s'han notificat fa només 48 hores i es deuen, com bé deies, a reunions socials i familiars. Un d'ells deixa 8 persones positives i un altre 14 positives per Covid-19. Això ha provocat, com deies, que la incidència acumulada a Menorca la darrera setmana hagi augmentat una mica, però en cap cas significa, que, segons ha dit el doctor Arranz, que això sigui una nova onada de contagis. Perquè això succeeixi, hi ha d'haver una transmissió comunitària. Aquest és el factor clau que no es dona a Menorca, perquè són brots completament vigilats i controlats. El doctor Arranz ens recorda que si tenim símptomes, febre, dolor muscular o cansament, no hem de fer cap tipus d'activitat amb altres persones. Encara trobem, perquè alguns dels brots ha passat, persones que tenen febre, que tenen símptomes que són de Covid i que malgrat això fan reunions familiars. Malgrat això fan una festa, malgrat això fan una reunió d'amics, acudeixen a una reunió, van a fer feina. Bueno, doncs, de vegades ho hem de tornar a recordar. Ara no estem en època de grip. Si alguna persona té símptomes gripals, no serà grip. Molt probablement serà una Covid. Per tant, doncs, si teniu alguna de les persones que m'escolta té símptomes d'aquest tipus, doncs a casa i comprovar i telefonar per veure si s'ha de fer alguna prova per poder tenir això i autoaïllar-se, per dir-ho d'alguna manera, mentre no se tingui una prova negativa i veure el què. Però, des de luego, no juntar-se amb més persones. Pel que fa a les vacunes, la setmana que ve arribaran a les Illes Balears més de 42.800 vacunes dels 4 laboratoris autoritzats. Són Pfizer, que arribaran 30.420 dosis, Moderna, 3.600 vacunes, d'AstraZeneca, 2.600 i de Janssen, 6.250 vacunes. D'aquestes, de Janssen ja s'han començat a inocular avui i ho faran durant tot el cap de setmana al poliesportiu Mateu Canyelles d'Inca i també a l'hipòdrom de Manacor. La setmana que ve seria també el torn de la segona dosi dels primers vacunats d'AstraZeneca. La setmana que ve tocaria 3.200 i la primera setmana de maig 5.000
professors més. I d'AVE Salut Pública ha decidit que aquestes 8.000 persones no rebran aquesta segona dosi de moment. A partir de la setmana que ve començaran a rebre un SMS amb la cancel·lació de la seva cita. Sabem cert que dosis posada, dosis que fa la seva funció, això ho sabem cert, està fent la seva funció, tenim prou evidència que ja ens ho indica, que en primeres dosis s'aconsegueixen molt bons resultats en les vacunes i rebre, no passa res per posposar, el sistema immunitari no és tan matemàtic. Tota la població que estigui cridada a vacunar-se, les edats que estan cridades, per favor acudiu, que lamentam enormement si hi ha d'haver ingressos hospitalaris, si hi ha d'haver agreujament de la malaltia, ingressos a UCI i després complicacions més greus, fins i tot la mort, a persones que s'haguessin pogut vacunar, és molt lamentable i nosaltres ens dol. I de fet, aquesta vacunació segueix avançant. De moment, ja han administrat més de 280.000 dosis d'antídots. A totes les illes ahir es van posar més de 6.300 dosis d'alguna de les vacunes autoritzades. I ja se superen les 70.000 persones que tenen la pauta de vacunació completa. Representa el 7,1% de la població de les Illes Balears que s'ha de vacunar. Allà, una picadeta. Igual que ell, avui 600 persones d'entre 70 i 79 anys passaran pel poliesportiu Mateu Canyelles d'Inca per posar-se la nova vacuna, la de Janssen, d'una única dosi. Aquesta és una, sí, molt salvant que només és una. Hi ha molta gent que li piquin tampoc li fa gràcia, per la qual és un avantatge. D'una sola dosi, beníssim. A més dels 600 vacunats amb Janssen, prop de 200 rebran aquí avui la d'AstraZeneca. Sí, m'ha tocat ser de dues, però això és que estava davant jo, només una dosi, dic, bueno. D'acord. Està anant molt bé, molt àgil i la gent s'està presentant, vamos, han tingut fins ara un folgorio que no... important. Vale, listo. Les 3.600 dosis de Janssen rebudes a Balears han quedat totes a Mallorca. S'han distribuït entre Inca i Manacor. De moment, bé, ja ho veurem, he d'anar fins al Cúdic. Mentrestant, el govern pressiona per poder accelerar la vacunació. Nosaltres el que demanem al govern d'Espanya és que ens arribin vacunes de Pfizer i que se faci una distribució ja per població general, no per grups d'edat, sinó que ja entri la població general. Les dosis rebudes de Janssen se seguiran administrant demà i diumenge.